Quins factors són claus per al manteniment i la reactivació de la indústria exportadora? El primer seria l'oferta, com està la nostra indústria. El segon seria la demanda, donat que aquesta crisi ha sigut una crisi o està sent una crisi global, com està la demanda dels nostres productes, per tant, els nostres clients. I en tercer lloc, la capacitat de relació entre oferta i demanda, que s'ha vist molt malmesa. De fet, en alguns moments ha desaparegut pràcticament per complet. En el primer cas, en el cas de com està la nostra indústria des d'un punt de vista d'oferta, és importantíssim i crec que aquí coincidirem tots en que el manteniment d'aquesta indústria passa per tenir una tresoreria suficient per poder arribar en el moment de la reactivació. Aquesta reactivació, però, sota el meu punt de vista, també s'ha de considerar, sobretot en el cas industrial, en un moment d'explosió de la revolució tecnològica, la indústria 4.0 i també la digitalització. Per tant, no serà només una qüestió d'adaptació a una nova situació, sinó de transformació d'aquesta indústria. El cert és que aquesta situació de crisi, com dic, ha afectat a la indústria de tot el món i nosaltres podríem quedar-nos per tornar al punt de partida, però els nostres competidors sí que estan avançant en aquest àmbit i, per tant, no fer res ens farà perdre competitivitat relativa. Per tant, transformació és fonamental en aquest sentit. En quant als clients, tenim clients a diferents països, de diferents sectors, i en aquest cas aquesta sacsejada que ha patit l'economia mundial ens porta a que hi hagi un canvi de situació des d'un punt de vista de risc dels nostres clients. Per tant, hem de gestionar amb molta cura aquest risc individual i també, possiblement, a nivell de risc país, doncs els nostres clients. En tercer lloc, com deia, la relació entre oferta i demanda. Aquí hem pogut mantenir la comunicació gràcies a la digitalització. Crec que aquest és un element molt diferencial de la crisi del 2008-2009, aquesta facilitat que hem tingut de comunicació gràcies a una implementació força gran de la digitalització, però queden algunes altres assignatures pendents, com és la mobilitat de persones i la mobilitat de mercaderies. El cert és que la mobilitat de mercaderies ha tingut algun daltabaix en algun moment durant aquesta crisi, però ha anat funcionant força bé. On tenim el problema realment greu és amb la mobilitat de persones. Mobilitat de persones que ho han de fer per la comercialització, ho han de fer per la posta en marxa de projectes, ho han de fer per l'assistència tècnica, pel servei postvenda. Sobretot en un moment en el que hi ha una gran servitització de la indústria, la participació de les persones en el desenvolupament d'aquests serveis és fonamental. Per tant, què és el que caldria, quins serien els factors claus per aquest manteniment i aquesta reactivació? Jo els separaria en dos grans blocs, possiblement el que requeriríem de les administracions públiques i el que creiem que hem de fer des de la indústria. Des d'un punt de vista de les administracions públiques, crec que és fonamental que garanteixin, com han vingut fent fins ara, la liquidesa i, per tant, doncs, la tresoreria de les empreses en una primera instància, però, importantíssim, la capacitat d'inversió per poder fer aquesta transformació tan necessària cap a la indústria 4.0. La segona cosa que crec que haurien de fer les administracions, en aquest cas doncs, les nostres administracions, fomentar en el marc de la Unió Europea dues grans actuacions. La primera és evitar temptacions proteccionistes i això passa possiblement per impulsar conjuntament amb els nostres socis europeus una reforma de l'Organització Mundial del Comerç. Recordem que la Covid-19, aquesta crisi, ha accelerat doncs, alguna crisi, alguna tendència, podríem dir-ne, de disminució del comerç mundial, però aquesta era una tendència que ja veníem arrossegant en els últims any i mig. Per tant, la guerra comercial entre els Estats Units i la Xina n'era un reflexe. Necessitem un òrgan fort que reguli les relacions comercials internacionals i que eviti de totes tentacions proteccionistes que segur que després d'aquesta situació es produiran. I tercera cosa que crec que han de fer les administracions és garantir un passaport sanitari, una garantia de que els tècnics, que els executius de les companyies europees tinguin possibilitat de moure's amb facilitat primer dintre Europa i després a altres països. Cal recordar que Espanya
És un dels països en els que la crisi sanitària ha tingut un impacte més gran i possiblement el nostre passaport serà un dels mercats a nivell internacional. Per tant, aquí necessitem una resposta europea per poder facilitar doncs, aquesta mobilitat. I en quant a les empreses, el primer que ha d'haver-hi és doblar la capacitat d'innovació i, importantíssim, capacitat d'innovació en producte, amb la incorporació de tot el que seria indústria 4.0, però també, molt important, augmentar, doblar la capacitat d'innovació amb el que serien els processos per poder fer front a situacions totalment diferents a les que hem tingut fins ara. Respecte al risc, un seguiment molt acurat del risc dels nostres clients. Aquesta situació de crisi és una situació possiblement puntual perquè en tornaran a venir d'altres, no sé si sanitàries, però estem en un món megabuca i per tant aquestes situacions se'ns poden produir de nou i per tant la prospectiva és una actuació en la que hem de dedicar-hi recursos les empreses. Finalment, accelerar la digitalització i una recepta que no em canso mai de posar sobre la taula, que és la diversificació. Les empreses exportadores, les empreses internacionalitzades han de prendre nota fins on sigui possible del que ha passat en aquests moments i han de diversificar en diferents àmbits. El primer, evidentment, és en quant a mercats, però també han de diversificar les cadenes d'aprovisionament. Hem vist en alguns moments a l'inici d'aquesta situació doncs com hi han hagut algunes situacions de complexitat en aquest sentit. I finalment, crec que en un moment en el que hi ha aquesta transformació tan gran de la indústria, les nostres empreses han de diversificar també els sectors d'aplicació dels seus productes.